és un tema que tots pensen que no existeix prop meu, no? Que existeix als altres llocs i que a mi no em passarà. Clar, sempre ens diuen les estadístiques que el 80% dels abusos sexuals passen en la intimitat de la família, o en persones conegudes dins de l'ambient dels xiquets i les xiquetes. Jo crec que això sempre ha sigut com una tasca que tenia com un vèrtic, que costava d'enfrontar-te a, perquè t'havies de posar dins de l'interior d'un nucli de relacions establertes, que tu el que fes és fer-lo esclatar. L'abús sexual té una característica, és que quan passa la infància és molt difícil, perquè als xiquets els afecten el seu desenvolupament, però que té reminiscències el resto de la vida, i per tant has d'estar allí sempre. La literatura científica fa molts anys que ens està dient què és el que passa i s'havia d'abordar, s'havia de ser valent. I el 2016 el govern de Catalunya, molt pioner a l'estat espanyol, ja va iniciar una comissió que es diu CIPEMIA per abordar això, de com se podria abordar la violència contra la infància i en especial els abusos sexuals infantils. I es va fer tots uns treballs d'estudi, de fer un model, però que no s'acabava de tindre la valentia de tirar-ho endavant. I el 2018, en plena crisi migratòria de joves migrats sols, dins del departament, era una assignatura pendent, decisió valenta de dir això s'ha de fer, perquè era possible. El que passa que és un canvi de manera de treballar tan diferent a lo que estem habituats que feia com a pànic. En aquell moment teníem un conseller, va ser valent i va dir anem a fer això i vam fer la prova pilot. La prova pilot des del primer dia, alguns van mirar aquesta dona, no està del tot bé del cap, perquè això és impossible, això no ho podrem fer, però ens vam encoratjar almenys a intentar-ho, i intentant-ho va ser que ens va sortir molt bé. No ha sigut fàcil, perquè vol dir que a cada territori s'ha de muntar un equip entre tots els departaments de la Generalitat. La manera que tenim de treballar fins ara era coordinats, però cada un el seu calaix. Això vol dir que hi ha un únic calaix per a tots. I és un repte molt important. Ara ja estem preparats, ja ho estem fent, ja estem veient els avantatges de treballar en equip per part de la Generalitat, ja no de forma coordinada, sinó en equip. O sigui, el mosso forma part del meu equip, el metge forma part del meu equip, el fiscal, el jutge formen part del meu equip, i això beneficia els xiquets i les famílies, els dona confiança i els dona empenta per a poder confiar en que els acompanyarem i els ajudarem en un tràngol tan difícil.